Gavà ha tornat a acollir una nova caminada del programa Ascent cap al 100. Aquesta proposta, impulsada des de la Diputació de Barcelona, pretén promoure l'activitat física en el col·lectiu de la gent gran. Gavà ha fet de ciutat amfitriona a la trobada d'avui i ha ensenyat els millors racons de la natura que envolta el nostre municipi als més de 200 participants en aquesta marxa. El punt de trobada ha estat la zona d'esbarjo de la Sentiu. Allà s'han reunit més de 200 persones per començar un itinerari caminant pel Parc del Garraf. La convocatòria de Gavà ha plegat gent gran de la nostra ciutat i de 3 poblacions més: Montgat, Sant Celoni i Mollet del Vallès. Són trobades que es fan, llavors Gavà anirem a les seves poblacions, ens trobem i fem unes caminades molt maques per l'entorn de cada ciutat. El Patronat d'Esports, en col·laboració amb la Diputació de Barcelona, ha proposat un itinerari de poc més de 7 quilòmetres a través del Parc Natural del Garraf. Reuneix bàsicament 2 trets característics molt importants. Una que és tenir aquesta zona d'esbarjo com a punt de sortida i punt final també de trobada finalment amb el fet del dinar, i el fet de consolidar un recorregut natural sense trepitjar en cap cas una carretera ni una trama urbana, amb la qual cosa dona molta més tranquil·litat i fa que el grup se senti molt més segur en aquesta trama natural. El recorregut ha estat prou amable i distès i ha sorprès sobretot els participants de les poblacions convidades a la caminada. Pues a caminar, a hacer deporte, que a nosotros nos agrada mucho hacer deporte. Ya llevamos 11 años haciendo esto, así que somos de la antigua. Vinc de Montgat i vinc perquè aquestes caminates ja fa anys que les faig i encara que sigui una miqueta gran, m'agrada, mentre pugui vindré. Venimos de Mollet y juntos con esta asociación, que somos 4, y hacemos unas marchas, una vez en un lugar y otra vez en otro, y vamos conociendo todos y a mucha gente. ¿Qué le parece Gavà y el entorno? Bien, me encanta, todo el monte y los parques que he visto me han encantado, muy bien. Vengo porque hay que tirar los músculos, la bisagra se pone sabrosa. ¿Qué le parece el recorrido? Muy bien, muy bonito. Me encanta la naturaleza. Vengo de Sant Celoni, pero soy de Jaén. ¿Qué le parece esto? Bien, ya lo he hecho otras veces, bueno, aquí no, pero en otros sitios sí. Sí, muy bien. La caminada ha acabat amb un dinar de germanor a la Sentiu, tot aprofitant el sol i la bonança d'un dia gairebé primaveral.